Benvinguts a Impuls. En els propers minuts repassarem alguns temes destacats de l'actualitat econòmica. Quins són els avantatges de les empreses turístiques sostenibles? La davallada de la presència de les dones en llocs directius. Un conte il·lustrat per promoure vocacions tècniques entre nens i la sortida professional que tenen les persones amb diversitat funcional són els temes que ocuparan l'espai d'anàlisi d'avui. En aquesta ocasió, l'experta que ens acompanya és Ana García Molina, economista i presidenta de la Comissió de Sostenibilitat i Economia del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Així doncs, comencem. La destinació Barcelona, formada per la ciutat i les comarques de la província, ha superat les 1.000 empreses i entitats turístiques amb la certificació Biosphere Sustainable. Aquesta acreditació reconeix les bones pràctiques en gestió sostenible de les empreses turístiques i serveis. Per sectors, la majoria d'empreses amb aquesta certificació són allotjaments turístics, seguit de destinacions turístiques i museus. A continuació, us ampliem aquesta informació. La destinació Barcelona, formada per la ciutat i les comarques de la província, ha superat les 1.000 empreses i entitats turístiques amb certificació Biosphere Sustainable, que reconeix les bones pràctiques en gestió sostenible de les empreses turístiques i serveis. És normal que els allotjaments siguin el sector més important a nivell de volum, perquè també és el sector que defineix més l'activitat turística, però també tenim un bon nombre de restaurants, de comerços i d'altres serveis turístics. D'aquests 555 que han estat distingits a la província de Barcelona, sense comptar Barcelona, i que arribem als 1.040 i pico, em sembla, comptant els que serien pròpiament de la ciutat de Barcelona. La província de Barcelona és la que compta amb més allotjaments turístics amb certificació sostenible dins de la Unió Europea. La província de Barcelona ha estat reconeguda per la Unió Europea a través d'un indicador específic com la província de tota Europa amb més allotjaments amb certificacions reconegudes de sostenibilitat turística, la qual cosa ens situa per damunt d'altres destinacions tan importants com pot ser Amsterdam. No? Gau Catering és la primera empresa de càtering de Catalunya que disposa d'aquesta certificació i ho fa des de ja fa 3 anys. El fet de poder reduir residus o reduir el nostre impacte mediambiental és el que ens ha fet aconseguir aquesta certificació. Per exemple, tenim un projecte que es diu No siguis cap de suro, Be the Change, que aquí simplement el que estem fent és recuperar tots els taps de suro que es generen en un esdeveniment, ajuntar-los, i hem trobat una empresa col·laboradora que ens ho ve a recollir i ho fan servir després per triturar-ho i fer aïllant tèrmic o aïllant acústic. Formar part d'aquesta xarxa de negocis sostenibles és també un requisit a l'hora de col·laborar amb altres entitats. A banda de realment estar aportant alguna cosa i fent alguna cosa amb el canvi, ens obre portes de cara a treballar amb altres empreses. De fet, nosaltres arribem a la sostenibilitat no només per voler-ho, sinó per una exigència de les empreses amb les quals treballem o col·laborem. A poc a poc, cada cop et demanen més anar alineat amb proveïdors que tenen aquests valors i que segueixen aquesta línia de treballar. Llavors, per descomptat que ens obre portes també en quant a negoci, no només amb el medi ambient. La majoria d'empreses i entitats amb certificat Biosphere a les comarques de Barcelona, sense comptar la capital, són els allotjaments turístics, seguits de les destinacions turístiques, museus i allotjaments rurals. Per saber com les empreses turístiques poden ser sostenibles, saludem a Cristina Vicentini, tècnica de turisme de la Diputació de Barcelona i responsable del programa Compromís per la Sostenibilitat Turística a la província de Barcelona. Cristina, benvinguda a Impuls i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Per què és important que les empreses turístiques siguin sostenibles? Doncs bé, fem un pas enrere i anem a la definició de sostenibilitat en general. I aquesta definició fa referència a la necessitat d'actuar de manera que l'impacte de la nostra activitat
tingui les mínimes conseqüències negatives en el nostre entorn. És a dir, cobrir les nostres necessitats actuals sense comprometre les necessitats de les societats futures. Doncs bé, en el cas del turisme, aquesta definició agafa encara més rellevància. El sector turístic és una de les indústries més importants, genera prop de l'11% del PIB mundial, però al mateix temps és una de les activitats que genera més impactes negatius en l'entorn, és a dir, en tots aquells recursos que són necessaris perquè es desenvolupi l'activitat turística. D'alguna manera podríem dir que el turisme viu gràcies a recursos que el turisme mateix pot posar en perill. Per tant, la sostenibilitat turística ja no és només una qüestió de cobrir les necessitats actuals sense posar en risc el futur, sinó que per la seva pròpia supervivència del turisme, fins i tot a curt termini, és indispensable que aquest turisme i les empreses que hi treballen siguin sostenibles. Per citar una frase que ja hem escoltat moltes vegades, el turisme ha de ser sostenible o no hi haurà turisme. Però, clar, com ho aconseguim, això? Doncs, si volem una destinació sostenible, tots els actors implicats en el turisme, per tant, també les seves empreses, han d'estar orientats a la sostenibilitat i treballar conjuntament cap a aquest objectiu. I programes com el Compromís per la Sostenibilitat Turística té com a missió principal acompanyar les empreses i les administracions públiques en aquest camí cap a la sostenibilitat. Cristina, com poden aconseguir el certificat Biosphere les empreses del sector turístic? Doncs bé, el cicle de certificació dura des del primer trimestre de l'any fins al desembre i passa per una sèrie de punts obligatoris. En primer lloc, l'empresa participa a una sessió informativa on expliquem el funcionament del programa. Després participa a formació en sostenibilitat, treballa un manual de bones pràctiques, és a dir, contesta a través d'una plataforma interna tot un llistat de preguntes específiques lligades amb la sostenibilitat. Després elabora un pla de millora anual amb un mínim de 3 accions de millora que es compromet a portar a terme durant l'any en curs. I finalment participa a una sessió col·lectiva de destinació on la posem en contacte amb altres empreses adherides per treballar conjuntament la millora de la destinació. I molt important, a inici d'any assignem a cada empresa una consultora especialitzada perquè la pugui acompanyar en tot el procés de certificació a través de visites d'assessorament. Explica'ns quins són els avantatges d'aconseguir aquesta certificació. Doncs bé, quan parlem de sostenibilitat, el primer que ens ve al cap és l'emergència climàtica, el medi ambient, però en realitat la sostenibilitat va molt més enllà. I l'hem de veure també com una gran oportunitat per a les empreses per ser més eficients, més competitives i més resilients. Per aquest motiu, la certificació Biosphere té molts avantatges per a les empreses que l'obtenen. Així, només per citar-ne alguns. En primer lloc, posiciona l'empresa en un mercat emergent. La societat està cada cop més conscienciada amb la sostenibilitat. Per tant, un segell com el Biosphere permet atraure nous clients amb consciència sostenible. Després, gràcies a acords que tenim amb motors de recerca com Google o Booking, que destaquen les empreses certificades, també és una manera per diferenciar-se respecte als competidors. La certificació també consolida l'empresa a llarg termini, ja que treballar la sostenibilitat significa també emprendre accions internes que garanteixen la sostenibilitat i la viabilitat econòmica de l'empresa en el futur. Després, gràcies al treball col·lectiu propi de la nostra metodologia, adherir-se a aquest programa permet també entrar en contacte amb altres empreses compromeses amb la sostenibilitat i generar així noves possibilitats de negoci. I, finalment, també no hem d'oblidar que la certificació millora l'atracció i la retenció del talent, ja que molts professionals avui en dia ja prefereixen treballar en empreses sostenibles. Millors condicions de treball, conciliació, igualtat d'oportunitats, valors, etc. Cristina Vicentini, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos Infurs. Fins aviat i bona Setmana Santa. Gràcies a vosaltres. Anna García Molina, economista i presidenta de la Comissió d'Economia i Sostenibilitat del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Benvinguda a Impuls.
com estàs? Gràcies, molt bé. I vosaltres? M'ha encantat de tornar-te a saludar i moltíssimes gràcies per ajudar-nos a fer l'anàlisi de l'actualitat econòmica. Gràcies a vosaltres. Quin futur tenen les empreses que no aposten per la sostenibilitat? Doncs aquelles empreses que no assumeixin aquests reptes, el que tindran o no es veuran afavorides i tindran pèrdues de competitivitat, de rendibilitat i també, diguem-ne, un tema de que no seran empreses que despertin confiança. També tenim que si no estan al dia en la normativa relacionada amb aspectes de mediambientals, socials o de governança, aquestes rebran sancions. També tindran una reducció de confiances per part de tots els stakeholders, els grups d'interès, proveïdors, empleats, perquè perdran talent. Accionistes, efectivament. Perquè això està relacionat també amb el tema de que si no compleixen amb requisits d'ESG, Environment, Social, Governance, perdran oportunitats en temes d'inversions, en temes de finançament, perquè no podran accedir als fons europeus, fons Next Generation, per exemple, al finançament verd, etc. I a més, en la seva operativa que tinguin que interactuar de relació amb l'administració pública, també perdran, diguem-ne, pues, posicions perquè l'administració pública mirarà que aquella empresa sigui sostenible per realitzar qualsevol tipus d'operació. Hem de pensar que la Unió Europea pel 2050 té previst la descarbonització, és a dir, la descarbonització de l'economia. I en el món empresarial això representa revisar tota la seva operativitat. Canviem de qüestió i us expliquem que la presència femenina en llocs directius es redueix. Segons els indicadors d'igualtat de gènere de la Cambra de Comerç de Barcelona, la reducció de les desigualtats en el mercat laboral s'ha estancat els últims 8 anys. El mateix estudi també afirma que les dones estan cada vegada més formades en relació als homes. Les bretxes de gènere més grans es donen al sector TIC. En el següent reportatge us expliquem amb més detall les conclusions d'aquest estudi. L'estudi Indicadors d'Igualtat de Gènere de Catalunya 2023, elaborat per l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona, destaca que la progressió cap a la igualtat s'ha estancat en els darrers 8 anys. Així ho mostren la majoria dels indicadors analitzats en els àmbits del mercat laboral, les condicions de vida, el sector TIC o l'empoderament. S'ha frenat sobretot en quant a condicions contractuals, és a dir, les dones treballen pràcticament igual que els homes, però treballen menys hores. Treballen menys hores i amb un sou més baix. Per tant, estan incorporades en quantitat al mercat laboral, però no en qualitat. En l'àmbit de l'empresa, les dones ocupen el 33% dels llocs de direcció del sector públic i privat el 2023, un percentatge que ha disminuït 3 punts respecte al 2021 i 2022 i 6 punts respecte al 2020. Més del 60% de les dones que estan sota els càrrecs de decisió, que són aquests càrrecs intel·lectuals, financers, de l'administració, de tal, ho porten dones, però hi ha un tope a dalt que no les deixa pujar. I aquest tope coincideix amb l'edat dels 35-40 anys, que elles, quan tenen fills, d'alguna manera es veuen obligades i forçades per l'entorn a reduir les hores de treball, a demanar excedències, a demanar contractes reduïts. Un dels sectors que ha crescut més en els últims anys és el del tecnològic. Malgrat això, es tracta d'un segment amb molt poca representació femenina. La presència femenina és molt baixa, només som el 26% de les matriculades en carreres STEM i, per tant, el que veiem és que si això no augmenta, difícilment podrem tenir una presència equilibrada després en l'ocupació del sector tecnològic, que veiem que és un dels sectors que més està creixent en nombre de llocs de treball i també que ofereix millors condicions econòmiques. Per posar solució a aquesta problemàtica, la Cambra de Comerç reclama a l'administració pública i privada oferir una sèrie de recursos per canviar aquest escenari. Una organització horària que sigui adequada a les organitzacions de treball, un equilibri, una part important de l'administració i dels governs d'assumir aquestes generacions del futur i cuidar els que han treballat durant tota la vida, que són la gent gran, i una transformació cultural
i del sistema de creences de tots plegats. La presentació de l'estudi s'emmarca en la campanya Equilibrem la balança, una iniciativa que evidencia les desigualtats que encara pesen sobre les dones. En aquesta faran la presència femenina en els llocs directius. Bueno, la veritat és que són molts factors. Per una banda, tenim que s'ha d'oferir salaris, reduir aquesta bretxa salarial, potenciar aquesta interdependència i flexibilitat cap a la dona. Existeixen estereotips encara del rol directiu, de la presència del rol directiu en les empreses. Per tant, s'ha de realitzar també una pedagogia per part de les empreses per activar aquest rol, no?, directiu. No obstant, hi ha un índex, que és es diu el Grant Thornton, que deia que el 40% ja està acaparat per lideratge de les dones amb rols, o sigui, en posicions directives. Però, clar, la plena igualtat no s'assolirà fins al 2053. Per tant, tenim que accelerar també el fet de la formació, no? La formació en les persones, en les dones, no? Que siguin inclusives i que puguin accedir a aquest rol directiu és el que ajudarà. I malgrat que les dones, segons l'indicador de gènere que acabem d'escoltar de la Cambra de Comerç de Barcelona, estan més formades que els homes, per què continuen havent-hi tantes desigualtats? Bueno, perquè falten encara polítiques, per practicar polítiques, eines que portin, que hi hagi o que afavoreixi una conciliació entre homes i dones, no? També el tema de que les empreses tenen la corresponsabilitat de potenciar el rol de la dona dins dels puestos de lideratge. Per exemple, hi ha un altre índex que ens parla del gap closing, que ens parla que si les dones estiguessin realment incorporades en l'economia, no?, en aquesta paritat, hi hauria un impacte de 212 milions en l'economia, que representa un 17% del PIB. Per tant, hi ha d'haver un interès, perquè és que són el 40% de la població activa. Per tant, s'ha de potenciar aquest rol. A través d'un conte il·lustrat i la veu d'una enginyera, l'alumnat d'una escola de Barcelona ha descobert l'enginyeria. Aquesta iniciativa té el propòsit d'afavorir les vocacions tècniques, especialment entre les nenes de cicle mitjà. Segons l'Observatori de l'Enginyeria, l'Estat espanyol necessitarà més de 200.000 enginyers i enginyeres en els pròxims 10 anys. Així va ser l'experiència de compartir aquesta iniciativa amb els nens i nenes d'aquesta escola. Avui en dia encara hi ha professions on tradicionalment hi ha hagut poques dones, però gràcies a la divulgació i les accions dels darrers anys, de mica en mica es va cap a la igualtat. Una d'aquestes professions són les enginyeries, que a més tenen tantes branques que costa explicar què s'hi fa exactament als nens i adolescents. Quan un nen li dius vols ser enginyer, clar, diu no, que és difícil, no, no m'agradarà. Però saps què és? No. Llavors anem a explicar una mica més proper i en paraules més de la seva edat què fem, no? Per fer-ho i acostar l'enginyeria als més petits, s'ha editat al conte La màgia de l'enginyeria, de l'Hisenda Rosanes, que vol despertar la vocació per aquesta feina als nens i nenes de Catalunya. El llibre ens narra com en Roc i la Clara descobreixen, amb casos pràctics, què fan els enginyers. És plantejar-los què poden arribar a fer si volen ser enginyers, amb tot de professions i espais que poden ser atractius i, com dèiem en el conte, doncs, màgics, no?, que poden fer aquesta màgia si es dediquen a l'enginyeria. A més, tant l'Elisenda Rosanes, l'autora del llibre, com l'enginyera Marta Guaix, fan xerrades als col·legis per acostar la professió als més petits i deixar clar que s'hi poden dedicar tant nens com nenes. Jo al final dic què t'agrada, és a dir, però primer coneix les coses i després tria-les. No perquè et diguin no perquè ets noia o no perquè no. T'ha d'agradar com a persona i a partir d'aquí desenvolupar la teva professió. Però no agafis un clixé de aquest tipus de feina és d'home o aquest tipus de feina és de dona. Això ho hem d'eliminar. Una iniciativa que obre la ment de coneixement als més petits i deixa enrere els prejudicis que es poden tenir en l'àmbit laboral. Anna, per què hi ha mancança de vocacions tècniques, especialment a Catalunya?
perquè hi ha un manca, diguem-ne, en el col·legi, no? Quan es tenen estudiants, falta veure o transmetre als nanos quina és la utilitat d'aquestes professions tècniques. Hi ha un tema també d'informació social, psicològic. N'hi ha estudis que diuen que potser un 5% tenen poques referències de persones que coneguin en quant professionals de tècnics. Després hi ha una desorientació. No saben quina aplicació tenen o aplicabilitat tenen al fet d'aquestes professions. És important a nivell formatiu, des d'edats molt tempranes, apropar als nanos totes aquestes carreres tècniques. Es necessita posar la tecnologia en totes les assignatures de forma transversal i necessitem parlar de tecnologia com un idioma a nivell global, no? El Ministeri d'Educació, quan parla d'igualtat en xifres, diu, hi ha un 23% d'enginyers, 17% d'informàtics i en canvi hi ha un 77% en temes d'educació, en àmbits de salut, etc. Quan mirem, diguem-ne, quina és la paritat de nois o noies, no? Per tant, cal una apropar-la. I quines conseqüències econòmiques té i tindrà en el futur la manca de vocacions tècniques? Segons informes, per exemple, ADECO diu que tenien un 10% de gap per cobrir aquestes professions, no? Aquestes necessitats del mercat. Hi ha un altre estudi de Randstad, la COE, que ja diuen que ja tenen un impacte en les empreses de productivitat, en la productivitat de les empreses, vull dir, d'un 95%, un 93% en quant a satisfer les necessitats dels clients i després també impactes, òbviament, en la compta de resultats. Però no és només un problema que tenim aquí a Espanya, és també un problema a nivell europeu. Fa 50 anys que la Fundació Nou Xamfrà contribueix a millorar la qualitat de vida de les persones amb diversitat funcional. Per assolir aquest repte ofereixen els recursos necessaris en l'àmbit de la formació, el treball, l'habitatge i el lleure. Aquesta entitat també fa possible la inserció laboral d'aquestes persones. Nou Xamfrà, a través de la Fundació Nou Xamfrà i Fundació Xamfrà Sant Miquel, treballen per aconseguir el màxim nivell d'autonomia de les persones amb diversitat funcional, oferint els recursos necessaris en els àmbits de la formació, el treball, l'habitatge i el lleure, a més d'orientar i donar suport a les diverses famílies. Nosaltres vam començar l'any 72 per donar formació a nens i nenes amb discapacitat psíquica perquè aquestes persones amb una formació més indicada per les seves necessitats poguessin tirar endavant i fer-se un espai en el món a través del treball. En principi, el que volem és que aquestes persones vagin a l'empresa ordinària. N'hi ha alguns que tenim la sort de poder-los integrar, hi ha altres que poden tenir més dificultats o que no han tingut l'oportunitat i per aquestes persones han muntat un centre especial de treball que dona treball en aquest moment a 77 persones amb discapacitat. La Fundació permet que aquestes persones s'adquireixin coneixement i desenvolupin feines de jardineria, confecció, fusteria, cuina i hostaleria, fent-ho amb tutors que els acompanyen en l'aprenentatge i en el centre de treball, els quals potencien les habilitats que té cadascun. Lo que busco es potenciar las habilidades de cada uno. A lo mejor una persona que no puede hacer un determinado trabajo hace muy bien otro, entonces busco eso, ver qué habilidad tiene y cómo potenciar eso que ya trae de por sí. Y a su vez ir puliendo y cada vez afinando mejor para que el trabajo quede realmente perfecto. La Laura va formar-se a Nou Xamfrà fa 24 anys i avui en dia, gràcies a aquesta experiència, té treball. Hice un poquito de formación, creo que eran unos 6 meses o así, y luego ya me contrataron el 2000, creo que era, sí, y luego ya hasta el 2024. A mí me gusta mucho porque nos van enseñando cosas nuevas y eso, y luego los monitores tienen bastante paciencia y si nos cuesta, pues también tenemos el soporte de ellos. Si tienes un niño así discapacitado, merece la pena que lo lleves en una fundación así,
porque aquí como que le abren más las puertas. Durant els més de 50 anys de trajectòria, Nou Xamfrà ha consolidat la seva tasca social a Catalunya, especialment dins de l'àrea d'influència del Baix Llobregat, Anoia, Penedès, Garraf i Barcelonès. Ana, quines facilitats tenen les empreses per afavorir la inserció laboral de les persones amb diversitat funcional? Sí que és veritat que cada vegada les empreses incorporen més aquestes persones. Per què? Per un tema normatiu, perquè estan obligades, segon, per un tema de que, per rebre beneficis, ajudes, i després també perquè cada vegada les empreses estan més a prop d'aquesta responsabilitat social corporativa dintre de la normativa d'igualtat i diversitat, i són més sensibles a crear aquest impacte positiu en la societat i en l'empresa. També és veritat que aquestes persones amb discapacitat, quan les incorpores dins de l'empresa, estan reduint la dependència en el sistema i, per tant, li donen una independència financera i que puguin disfrutar de totes les activitats de la vida de la societat. No? Hi ha una millora en l'entorn de feina, hi ha una major satisfacció també pels propis empleats, perquè també veuen que s'està ajudant a incloure aquestes persones, i també millora la reputació de l'empresa. Només una dada. S'estima que les persones amb aquesta discapacitat triplica a les persones d'ocupació normal. I també s'estima que un 10% de les persones tenint algun tipus de discapacitat, però en canvi tenint un 80% d'empleabilitat. Per tant, és un repte per l'empresa i un impacte molt positiu per la societat i les empreses. Ana García Molina, economista i presidenta de la Comissió d'Economia i Sostenibilitat del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos a Impuls, per ajudar-nos a fer l'anàlisi de l'actualitat econòmica. Fins aviat, que tinguis bona Setmana Santa. Gràcies, igualment. Gràcies a vosaltres. I a tots vosaltres també us convido a seguir-nos d'aquí 7 dies, i també us desitjo una molt bona Setmana Santa.